Jo juro que no sé per què faig aquesta merda. Tal qual. Molt bones! Aquí estem de volta a les Fly News. I fa molta calor, he de presentar dos meus amics. Aquest d'aquí es diu ventilador. Ventilador, tothom ventilador. El sentireu pel micro perquè escola. Me la pela. Si jo he de dur camiseta per gravar això, el ventilador està encès. Bueno, crec que no dugués camiseta. El ventilador s'hauria quedat encès igual, així que... I l'altre es diu botella d'aigua freda. Aigua freda. Gent, aigua freda. Aquesta és de la DreamHack, és veritat. Al final del vídeo explico altra cosa de la DreamHack. Tot això anem a començar perquè, clar, vaig tenir la fantàstica idea de fer això cada 2 setmanes, de cada setmana, llavors ara se m'acumula un colló de feina que no sé què fotre. Bueno, anem a començar. Cuphead, The Delicious Last Course, el de la C que havia de sortir, passa a llançar-se 2020, s'ha retrasat, han demanat disculpes amb un comunicat que, si el veieu, està aquí sota, per que tingui la qualitat necessària. M'agrada que en lloc de fotre crunch i fer a l'equip tècnic 50.000 hores, deixessin retrasar un joc. Bé. Com va dir, crec que va ser el president de Nintendo, va ser un joc dolent serà sempre un joc dolent, un joc dolent retrasat pot arribar a convertir-se en un joc bo. Cuphead ja era un joc bo d'entrada, vull dir, és difícil a collons, d'aquells jocs que jo no jugaré mai, perquè sé que no passaré de la primera pantalla, però m'agrada que hagi decidit retrasar-lo per fer-lo millor. Passem al següent. Va, seria una miqueta amb Shenmue 3. Shenmue 3 és un joc que s'ha finançat mitjançant Kickstarter. La gent volia saber clau en Steam i, oh, sorpresa! Epic ha fugat pasta! On va el joc? Epic, exclusiu d'Epic. Que la gent s'ha cabrejat, la gent estava demanant que se'ls tornés els diners ja, si no podien tenir Steam, cosa que em sembla bé, tu has pagat per arribar el joc a una plataforma i ara te l'han canviada. Així que Epic Games ha dit que tothom que vulgui que se li retornin els diners per no poder tenir el joc a Steam se li retornaran. També se'ls permet escollir altres plataformes, com pot ser PlayStation 4 o Xbox. I... a veure... No som un partidari del que està fent Epic amb treure talonari a portar-se els jocs. Espero que Steam reaccioni, ho dubto, però espero que Steam reaccioni. M'agradaria. Però veurem com va. De moment, Epic tornarà la pasta a tots els que hagin col·laborat a la desenvolupament de Shenmue 3 i no el vulguin tenir a l'Epic Store. Ja la plataforma que no sigui Steam. El joc de Spider-Man per la PlayStation 4 rep els trajes? No es diu trajes en català? Suites? No són en anglès. Bueno, a la vestimenta de l'Spider-Man a la pel·lícula Far From Home, recomanació, l'he anat a veure, mola un munt la pel·lícula. Si no heu vist l'última dels Vengadors, ni us apropeu a aquesta. Vull dir, si els trailers ja eren un spoiler rere spoiler de Endgame, aquesta ja és toma galleta d'aigua freda. Jo l'havia vist. Crec que algú del cine poder no, espero que sí, però bueno. Que, per cert, com a cosa interessant, que si ens queda pensar veure-la, perquè clar, estava en plan pillar les entrades, no les pilles, pillar les entrades, no les pillis. Els vaig pillar. On anàvem nosaltres al cine? Al Som Multisplay. On vaig agafar les entrades? A Diagonal Mar. Per sort, quedaven 3 seients lliures i vam poder entrar a veure-la. La mare que m'ha fet. Seguim amb la següent, va. Joder, quina manera de suar. Forager té ja data de sortida a PlayStation 4 i a Switch, que serà el 30 de juliol. Aquest joc us el recomano, vull dir, és un puto vici aquest joc. El Piro Nilton va ser... Ens el vam comprar per veure, perquè li vam veure a l'Àlex al Capo. I... com dir-ho? De jugar fins a les 3-4 del matí durant 3-4 dies seguits fins que ens el vam passar i estar els dos amb trucada dient hòstia, tio, com mola això? Hòstia, com mola això? Te l'has vist això? Has descobert aquesta illa? Us el recomano. Doneu-li una ullada i... bueno, no, doneu-li una ullada, no. Agafeu la cartella i la tireu a la botiga de PS4 o de la Switch i us el compreu i el jugueu. I bé, anem per Pokémon GO. Ja havia descartat una notícia de Pokémon GO que anava abans, però bueno, vaig a dir-ho. El Team Rocket arriba a Pokémon GO i a la pas també arriba a les raids el Mewtwo amb armadura. No, si diuen que és pitjor que el Mewtwo normal, no ho sé.
fa temps que no faig raids, perquè no les he de fer sol, m'he d'anar 15 quilòmetres per fer-ne amb gent, però que passo bastant. Però, si us agrada, a por ell, ja sabeu, fer raids. I continuem amb Assassin's Creed Odyssey, l'últim DLC, el destí final de l'Atlàntida arriba ara el 16 de juliol. És un joc que jo tinc pendent, que quan el meu torni que ho ha rebaixat el penso pillar. I ja estic jugant a l'Origin, després va aquest. I, bueno, que sapigueu això, últim DLC, suposo que ja de cada l'any que ve o l'altre tindrem nou Assassin's Creed. Tothom està esperant que surti el de Japó, llavors segurament sortirà el de passat a qualsevol zona menys al Japó. A Ubisoft seguim amb Baldur's Gate. Segons el que han dit, el multijugador serà semblant al que s'ha vist a Divinity 2, ja que si no recordo malament els que han fet Divinity 2 són els mateixos que fan Baldur's Gate 3. Jo no sé si tindré paciència per jugar amb Baldur's Gate, per una raó, vaig jugar als originals, recordo com són els originals, i si em costa tenir la paciència per jugar a un Assassin's Creed, hi ha un Baldur's Gate allà i te digo, i mira que no són jocs, no se'ls assemblen massa, però vaig intentar tornar a jugar al Baldur's Gate fa poc, i és que vaig desinstal·lar perquè dic que no tinc paciència ara mateix per jugar això. Però bueno, quan surti caurà. I veurem el que duro, potser duro 5 minuts jugant i potser m'enganxa, deixo la feina i em dedico a jugar amb aquest joc i després, doncs, pagaràs factures a l'Ornitorrinco. Volador, que només faig això. Sí. Bé, anem a parlar una miqueta sobre les webs tipus G2A. G2A és l'exemple perquè, bueno, ara us explico una mica el que ha passat. Els desenvolupadors de jocs indie, sobretot, s'han queixat que no volen que es copin els seus jocs en plataformes com G2A. Han fiat l'exemple de G2A perquè és la més gran, però diguem G2A, diguem Kinguin, Instant Gaming, aquestes són tots compren els jocs rebaixats. Per què? Perquè diguem que costa una mica el que ve a ser saber d'on venen aquestes claus. Vull dir, tu pots robar una targeta, ja sigui algú pel carrer, els teus pares, si ets menor d'edat, comprar 500 claus i revendre-les. Què passa? Clar, el desenvolupador ha rebut pasta per aquestes 500 claus, però i l'usuari ens ha més al revendre-les a G2A. Què passa? Ara, per exemple, es denuncia el recàrrec i s'anul·len les claus que s'han comprat. Òbviament, el desenvolupador per pasta, perquè només ha de tornar els diners d'aquestes 500 claus, sinó que ha de pagar un extra de més per la devolució. I aquestes claus ja s'han venut. Què vol dir? Que tu les pots anul·lar, òbviament, però et carregues 500 persones que estan jugant al teu joc. Que jo soc el desenvolupador, és l'únic que ho té ample. Però clar, d'aquestes 500 claus potser que n'hi hagi algunes que s'hagin comprat de manera fiable, d'altres no, i per desenvolupadors indis és bastant difícil saber quines claus són les que s'han comprat de maneres poc ortodoxes, per dir-ho d'alguna manera, i de maneres reals. Per això hem demanat que no es compri a webs com G2A. I d'aquí anem a la següent, ja directament, que és aquesta d'aquí. G2A ha proposat fer un keyblocker, bàsicament per a que els desenvolupadors puguin bloquejar les claus, perquè molta gent el que fa és vendre les claus de review. I de fet, per exemple, la còpia que tinc com es diu? Hi ha un joc, que no sé quin és, ara no me'n recordo, hauria d'obrir Steam, passo, que el nom m'hi posa, quan el vaig comprar per G2A, i posa que és la còpia de review. I clar, quin és el problema? Que la traducció a l'espanyol és un mig entre el castellà d'aquí i el Centro i Sud-amèrica. I t'ha tingut d'escoltar-los parlar. Vull dir, a vegades que dius, jo no sé si sóc de Huelva, si sóc de Catalunya, si jo què sé, ara sóc d'Argentina, perquè, clar, és el que tenen aquestes còpies de reviews. Bé, amb això vinc a portar una cosa més. Com molts d'aquí sabem, hi ha una web que és OK Shopping, OK Shops o alguna cosa així que es diu OK algú. Que quan tu busques un joc vas allí i et trobes a totes les webs rebaixades.
Vale, i jo us vaig a proposar una altra pàgina web. Aquesta altra pàgina web és Is There Any Deal? Is There Any Deal us donarà les ofertes en reserves oficials de Steam. És a dir, les botigues que realment tenen permís real per vendre keys, ja sigui de Steam, ja sigui d'Origin, de Sant Petersburgo o d'on sigui. Vull dir, si la meva popular us compreu està en aquesta llista d'aquí, que veieu aquí a Filters, aquesta web té permís real per vendre jocs Steam. Si no, és un resell, no és un resell oficial i normalment no passa res. Normalment no passa res, és veritat. Però, si us passa, millor anar... Bé, per si us passa, millor anar a aquestes pàgines. Doncs aquí, per exemple, si tu ara dius hòstia, vull mirar Assassin's Creed Odyssey, que acabo de dir. Doncs aquí teniu el preu. I el preu regular, 53 euros, el més baix del que ha estat, que és 25,88, i l'actual, que és a 26,95, i a la Wii Game Store. I tu vas aquí i dius, vale, vull comprar això. I aquí el tens i el pots comprar. No costa massa, no? Doncs això. Això és el que us proposo jo. Vull dir, no dius, voleu jocs rebaixats. No estaran tan rebaixats com a les altres. Vull dir, no espereu trobar aquí la ganga d'un joc de 50 euros a 5. Si un joc que val 50 euros el teniu a 5, alguna raó hi ha. Vull dir, no és que hagin regalat la key. Però, jo que us dic, que doneu-li una ullada. Vull dir, segurament no trobareu tantes gangues, però d'aquesta manera aneu pels jocs que realment són segurs per comprar keys de Steam, Origin i similars. Bé, tenim un autònom de Pokémon Espada i Pokémon Escut. Jo després del Pokémon Candelabro ja tenia poca esperança, però és que tenim el Pokémon Pastel, que suposo que la seva Mega Digievolució que està gran serà el Pokémon Diabetes, perquè quasi no ho entenc, i a part tenim una espècie de gos més retrasat que el Goofy, i una espècie d'un on que s'ha pegat una hòstia contra una roca i s'ha cabrejat. És el primer joc de Pokémon des de fa potser 5 o 6 anys que no reservo. No m'estic arrepentint de no haver-lo reservat. Començo a no arrepentir-me. En sèrio, em sembla que esperaré que el Matos ho compri i digui català abans de caure jo. Perquè és que, mare meva, per l'amor de Déu. Ah, per cert, una altra cosa. Suposo que cap dels que veu aquest vídeo va participar en el Free Masuda, no, Fire Masuda. Bàsicament un dels programadors de Pokémon que ha estat des de Ori Plata va sortir dient per què no hi hauria Pokémon de girar, bàsicament perquè portaria un temps de desenvolupament molt més gran previst pel joc. A lo que, doncs, Twitter va respondre amb una allí que lo echen a los leones! Si ets un gilipolles, vull dir, a veure, però una persona que diu que ve a dir-te no hi serà per això, però no descartem ficar-ho en futures versions, ve a ser actualitzacions, ve a ser DLCs, si depengués de mi fotria DLCs, però bueno, per això no depèn de mi, perquè us arruïno tots. Però una persona que s'ho ha dit la veritat, per què collons ho martiritzem? No l'acabo d'entendre, però jo últimament ja no entenc el món, així que, bueno, anem a la següent. Valve regalarà més jocs dels que havia pensat a causa de l'event d'estiu de Grand Prix, per si no sabeu amb les rebaixes, hi ha un petit event, un petit minijoc, en aquest era una espècie de cursa rara que ningú va entendre. Estava mal programat, estava mal explicat, van canviar les normes a la meitat, ningú tenia com funcionava, teòricament el premi era, per exemple, el premi era guanyar jocs de la teva whitelist. Què s'ha traduït això? En què la gent ha esborrat tots els jocs barats o que havien de sortir de la seva wishlist. Llista de desitjos. Joder, la que m'ha costat aquesta. Reginar una línia dels jocs barats i jocs que havien de sortir. Clar, els desenvolupadors també s'han queixat perquè dius, a veure, perquè ara m'estan tenint els jocs d'aquí. Que la gent guanya. Vol el joc car! El joc que costa 50 euros o 100. No vol el joc que costa 20 euros, perquè el joc que costa 20 euros se'n podrà comprar per 2 o 3 a les pròximes rebaixes. Per això el treuen.
Però, bueno, vista la confusió, vista tot el que s'ha generat, amb aquest event va haver regalat més jocs que tenia pensat. Dubto que me'n regalin cap a mi, perquè jo apenas vaig comprar, o sigui, apenas vaig participar en l'event, però, bueno, que ho sapigueu. Si hagueu participat, podria ser que us toqués alguna cosa. S'ha anunciat la Nintendo Switch Lite. Un segon, perquè aquí tinc una bona descripció del que és. Nintendo Switch Lite. Pierdes el jugar en la televisión, la vibración, la cámara, pero 6 centímetres més petita. Bueno, com dir-ho. Jo tinc la Nintendo Switch, no me la pillaré, a no ser que se'm trenqui. No tinc intenció de pillar-me la Nintendo Switch Lite, tot i que, per exemple, la vibració em sobra, la càmera no la faig servir i crec que aquesta màquina no em veia a la televisió. Bueno, sí, com fer directes de Pokémon anava a la televisió, però clar, encara la televisió és la meva pantalla, no puc fer directes i jugar a la vegada. Per tant, hi ha un problemet aquí. Però bueno. És el que he dit, vull dir, entenc, vull dir, havien de llançar una nova Nintendo ara amb el Pokémon, perquè és que si no era tirar a la finestra. Jo esperava la Nintendo Switch Pro, en plan, si ficava el Pokémon en la Switch podreu jugar, però si ficava la Pro... I els dos comprant la Pro. Però bueno, entre la Little, més enfocada també a nens, sobretot a nens que tenen pares amb la Switch i que no volen que els tingui la Switch bona. El preu, $199. Es traduirà aquí amb 220-230 euros, segurament. O sigui, amb un euro avall, però compteu això. Però vale, sempre està bé tenir més opcions, no? I jo me la compraré, però sempre està bé tenir més opcions. Bé, tornant a Epic, Torchlight està gratis a Steam durant aquesta setmana. És un joc action RPG tipus Diablo. Si us agrada Diablo 2, us agradarà. Doneu-li una oportunitat. A tenir gratis a l'Epic Store, us ho de loquejar, teniu que anar a buscar-lo i ja està. Ara, per vosaltres, gratis. L'he liat i he parat de gravar. Bé, seguim. Aquest octubre, quin dia era? El dia 4 d'octubre surt per PC, Switch, Xbox One i PlayStation 4 Stranded Sails, un farm simulation en un món obert situat en una illa paradisíaca. Vamos, un Stardew Valley 9 a la que jo li donaré unes altres 120 hores a la meva vida perquè m'agraden massa a mi aquests jocs, vull dir, no puc. I a mi em fots en un camp i no sé què fer. Vull dir, mira que vinc de família de pagesos, però que no sé què fer en un camp, o sigui, fotre-li foc. Però bueno, a part d'això, vull dir, no tinc idees de conreu, tinc idees de destructives, jo. Però, en fi, és un joc on puc tindre el meu hortet, on puc tindre els meus cultius, on puc vendre els meus cultius i em fotre'm milionari, i el més ric del cementiri seria jo. Però bé, jo hi donaré una oportunitat, segurament, ja directament de sortida, és un d'aquells jocs que dius, ja tinc clar que m'agradarà, no tinc per què esperar que un altre se'l compri. No com el Pokémon nou. Tu punyalada. Good Hot, dels creadors de Reus, un videojoc que va sortir bastant temps. A mi no em va desagradar, tampoc diria que és un bon joc, però no em va desagradar en cap moment. Ja està disponible en accés anticipat, en aquest cas podrem ser un 10 i podrem fer la nostra ideologia com vulguem. I, òbviament, la part divertida d'aquest joc, obligar els pobres mortals que la segueixin o morin al Nintendo. Bé, ja tenim disponible en accés anticipat a Steam per 22 o 49 euros. I a GOG també. A veure. Sí, en directe. Bueno, en directe no. Queda la teva pròpia religió... Vale. Estan variats. Vale. Pues... segurament... Estic bloquejat? No. Me l'apunto i segurament caurà. Els jocs m'encanten a mi. Bé, passem al següent, que hi ha un colló de notícies. Encara fa tot de DreamHack. Bé, tenim notícies del projecte Z o Bola de Drac Z Kakarot. Què, Kakarot? Kakarot, es diu en català, no Kakarot. On es veuen el Nappa i el Raditz, que els tenim. Com podeu veure, bueno, ja era l'esperable. El joc està basat en
en el que és la història de Bola de Drac. Òbviament, perquè no hi ha massa nou, part de Super, no sé si van dir que Super estaria o no, però, a veure, jo només per nostàlgia el compraré. Tot i que he jugat aquesta història dos cops en el Xenoverse i el Xenoverse 2, però bueno, és Bola de Drac, és el Goku. Vull dir, a veure el Goku amb ganes de cagar, fent força i que de cop es converteix en superguerrer, sempre mola. A veure quanta hit em cau per això que acabo de sobte. Digimon Survive va retrasar fins a 2020. Digimon Survive és un RPG de Digimon on era un crear la teva història i escapa del món digital. Doncs s'ha retrasat un any, que havia sortit aquest any, ja és l'any que ve. Em sembla bé. I jo segurament miraré què tal és i després el compraré perquè Digimon sí que vaig seguir la sèrie però no em tira tant com Pokémon, soc més un Pikachu Boy que un Otakumon Boy, que Otakumon no és un Digimon, en veritat. Anem a la següent. The Messenger Picnic Panic ja està disponible a PC i a consoles. Un nou DLC gratuït pels que hem jugat, doncs si ja ens hem acabat de tenir, ja tenim accés a la nova zona, pel que tinc entès. Costa una miqueta d'accedir-hi, però bueno. I això, jo he jugat, no me l'he passat, no és el meu tipus de joc, tot i que no em desagrada, no és el meu tipus de joc aquest d'aquí, per tant no me l'he passat. Em van donar gratis a Twitch, no recordo malament, i va sortir. Però bueno, que sapigueu, si us agrada de Messenger, no DLC gratuït. Bé, he decidit incloure una notícia bastant xorra, per dir-ho d'alguna manera divertida. Una gamer cosplayer influencer de la Bidding ven la seva aigua de banyar-se per 30 euros en potents. Els que són pares, no s'ho plantejat en vendre els bolquers fets servir dels vostres fills? Perquè aquí potser jo veig una oportunitat de negoci. Vull dir, ja que estàs fent la oportunitat de banyar-se, potser hi ha una oportunitat de negoci aquí que no estem contemplant. Que no esteu. Jo ni tinc fills ni tinc pensat tenir-ne properament, diguem. Bé, ara sí, anem a parlar de la DreamHack. Vaig anar-hi la setmana passada, vaig estar fins aquest dilluns. I bé, vaig a parlar del que ha passat durant les nits allí, perquè clar, si passo del que he jugat, doncs és avorrit. Si dic que em vaig aixecar, no, de fet no, vaig a començar, vaig a dormir, vull dir, hi ha un moment que vam anar a buscar les tendes, jo tenia una manxa manual, vaig omflir el matalàs, allà, vale? M'ha entès? Doncs, això. Agafo, trec això i no de treure només el que donava l'aire, trec el gros i se'm desinfla mig matalàs. Això, hem de l'onflar. No? Bueno, segon cop que l'onflo, queda bé. Dic, anava a veure què tal. M'aixeca a sobre. Es destapa un altre cop. Tercer cop que onflo el puto matalàs. Au, s'han tornat. I aquest cop el deixarem una miqueta. No el deixarem a punt de rebentar, el deixarem bé. Aquest cop va quedar bé. Dius, bueno, si anem, torno jo per la nit. Perquè tinc la mania de dormir per la nit. Vull dir, moltes vegades ens creuàvem, jo i els meus amics, quan ells anaven a dormir jo m'aixecava i m'anava a jugar. Bé, una d'aquestes vegades, vull dir, estava despert a la tenda quan ells arribaven, jo va passar una estona i dic, bueno, ja tinc més son, m'aixeco. Durant aquella nit, jo vaig passar molta calor. Per què? Perquè estava amb la zona hermètica tancada. Bàsicament estava dormint calçotets. I dic, clar, potser hi ha algú que li molesta veure'm dormir calçotets a la final, no deixar se oberta. Ja ho vaig tancar. Ara és de convertir jo en una zona d'ebullició que quasi acaba amb la meva vida. Llavors vaig sortir, després a la camiseta dels pantalons, em vaig anar cap a les dutxes, i de canvi a les dutxes pues sento uns que comenten ja que està desnudo se podria haver depilado. I no digui que el gires i veus que hi havia doncs allí el festival de los globos plantados, que dius si aquests poden dormir boles, jo puc dormir calçotets amb la tenda oberta, ho sento. Això de dir, agafo,
entro a la dutxa, em trobo un criu fotent-se una palla. 3 grans parties que he anat. 2 que em desperto i em trobo algú fotent-se una palla a prop meu. Jo no ho sé, no sé què us passa a les lampartis, però de 2009 fins ara no em vigilat en res. No ho sé, i vaig agafar i vaig amb l'altre vestidor. L'altre vestidor de la dutxa. Després també, clar, per anar realment dels perifèrics, que són teclat i en el meu cas teclat, ratolí i càmera, me'ls enduia. I us duia una motxilla que és per dur portàtils, però no duia el portàtil, duia els perifèrics. Per sabeu la conversació absurda que vaig tindre durant un rato amb el porter en plan, pero esta mochila es para llevar portátiles. Yo, sí, pero no llevas portátiles. No, llevo periféricos. Pero tiene compartimento para portátiles. Sí. ¿Y dónde está el portátil? En mi casa. ¿Y por qué llevas la mochila con compartimento para llevar portátiles si llevas portátil? ¿Para los periféricos? Doncs així, 5 o 10 minuts, dius, a veure. Tu veus un portàtil de la puta motxilla encara que hi hagi un compartiment per portàtil? No, doncs ja hi ha portàtil. S'acaba la història. Era simple, oi? Doncs no li entrava cap a l'home. Què més? Tinc alguna cosa més? No. Després de la segona nit. Jo m'aixeco, també, com he dit, jo m'aixecava quan arribaven els meus companys a jugar, aquest cop sí que ens vam creuar, em vaig a la dutxa, i mentre jo m'estava canviant, tot el que hi havia a la dutxa, el vestidor no sé per què estaven tancats, no et permetien fer-lo servir, per tant dic, vale, doncs hi ha la dutxa, hi ha una zona que queda aquí, que quedava tapada, dic, doncs surto, la tovallola, ja poso els calçotets allí, i els pantalons i el que sigui, i ja està. Era això, estava jo dintre la dutxa, allí, como Dios me trajo en el mundo, i la dona te fa ras! Diu, que està ocupado, dius. Vaig quedar pensant, a veure, l'aigua corrent i que hi havia moviment d'impa no t'ha donat una pista de que la dutxa estava ocupada, gilipolles. Però bueno. Què més va passar aquella nit? Sí, a les 8 del matí, no sé per què, algú va ficar la pantalla gran d'Espanya, en el que algú del públic va contrarrestar tot volum amb el Canal Sol, coses que passen, vull dir, mi Espanyita! No sé per què acabo de dir això, però bueno. I aquí... banderites demanant que parlem en castellà qui no parla català, però això no ho sé. Entenc que el que devia passar és que algú que... ja me'n recordo! Em vaig quedar amb un altre amic que estava per allí, i clar, és el que tenim jo amb el 90% dels meus amics, que és que parlo català. Vull dir, estava el grup d'amics, estava el pirata, i també em vaig quedar amb un altre. I estàvem parlant en català. I em va venir una altra persona amb una camiseta de la seva bandereta, ja dient que no hi ha dubte de quin país ets perquè em portes, he donat foto que facis un ras, aquí tienes mi tatuaje con la bandera. I ens va demanar que parléssim català, que no parléssim castellà perquè no ens entenien. I a lo que em vaig quedar, però no estic parlant amb tu. Vull dir, tu t'importa el que estic dient amb aquesta persona en un altre idioma, que els dos ens estem entenent. Hola? Bueno, deixeu-ho passar perquè no vull saber res més. Després, anem a la tercera nit. La tercera nit, bàsicament, em va despertar de darrere fotent cops, no sé per què, i jo entenc que estaven fent lluita lliure, mentre uns altres estaven fent tertúlia. Però vale. I després a l'última nit, on jo entro a la tenda i dic, que raro, aquestes coses no semblen les meves. Faig una ullada fora, la tenda estava aquí, estava aquí, i m'havia anat aquí. Tornem a tancar la tenda i anem sense fer soroll a la que és la meva. Però bueno, despistes varios. A part d'això, tota la nostra viatge ha passat bastant bé. D'aquest detallet, sense importància. Però bueno, què hi farem, no? Suposo que repetir l'any que ve, si anem. Suposo. Bueno, suposo que si prometo que no tornar-me a carregar la furgoneta, clar. Hola, Luigi! Em matarà quan li passi aquest vídeo, jo sé.
I sé que té ganes de matar-me. Bueno, si segueixo viu, ens veiem dintre de 2 setmanes amb més Fly News. Like si us ha agradat i ens veiem. Ciao!